Bé, a continuació mostrarem un petit vídeo tutorial del projecte del secret del compte, concretament dels mòduls 1 i 6, que són els dos que s'han desenvolupat per la fase d'implementació. I bé, s'ha tingut en compte bastant que es crear un material senzill de fàcil maneig per als nens i nenes de quart de primària. Tinguem en compte que són nens que encara no tenen les destreses digitals ben adquirides, per tant s'ha intentat fer una cosa simple de navegació i doncs, que els nens s'hi poguessin desenvolupar amb total normalitat. Aquesta serà la pantalla principal del projecte. Aquí, com es pot veure, en la part esquerra hi ha el menú dels mòduls i aquesta és la pàgina principal. Aquí en aquesta pàgina principal hi ha el primer vídeo de presentació en què es presenta el projecte i el repte als nens i nenes portat a terme amb un avi que explica una història sobre un tresor amagat del comte Arnau de Ripollès. Aquí es pot veure, s'ha intentat seguir una miqueta l'estètica de la pàgina web i dels vídeos, el disseny com s'ha pogut. Un cop visualitzat el vídeo principal, que com que el tenen en els sites poden visualitzar-lo tantes vegades com vulguin, doncs després ja tenen l'estructura dels mòduls. Si ens anem, per exemple, farem el mòdul 1, descuidava una cosa, aquí l'accés als sites es fa a través d'un enllaç al correu web. Ho hem fet així perquè l'adreça és bastant llarga, si traiem aquesta part d'aquí, l'adreça és bastant llarga i l'accés s'ha donat accés a tothom qui tingui enllaç en aquests sites, també per poder facilitar l'accés del tutor de la UOC. Doncs tornem al que estàvem, aquí al mòdul 1. Com es pot veure, l'estètica és completament igual perquè comença sempre amb un vídeo explicant el repte a assolir en aquest mòdul. D'acord? Cada mòdul té un repte a assolir. Llavors els nanos, com estan ordenats per aquí, en la pantalla principal hi ha el vídeo amb el repte, on es demana als nanos a través d'un vídeo motivador quina és la feina que han de fer en aquest mòdul. I llavors a continuació hi ha totes les parts necessàries per poder portar a terme aquest mòdul. Una primera part explicant, en aquest cas el mòdul parla del bosc del vostre entorn, que han de conèixer el bosc de l'entorn de l'escola. En aquest cas l'escola Salesians Ripoll té un bosc de ribera al costat, per tant els alumnes treballaran al bosc de ribera. Hi ha una mica l'explicació del bosc de ribera. Aquí hi ha un petit vídeo amb totes les espècies que poden trobar per fer una mica de presentació abans de fer la sortida al bosc. Explicació del bosc. També dels animals que poden trobar en aquest bosc de ribera. El mateix, una petita explicació dels animals i un vídeo, en aquest cas un presi, de com descriure els ocells. Com ja hem repetit, s'ha intentat realitzar uns mòduls de molt fàcil navegació, sense massa complicacions. I aquí el presi de com s'ha de descriure un ocell dels que triaran els nens sobre el bosc de ribera. Aquesta eina els servirà de guia per realitzar la descripció de l'ocell. També tenim el mateix però per als arbres. Els nens han d'escollir un ocell i un arbre per desenvolupar i llavors col·locar en el Mobile History Map
I aquí tenim el mateix, és un presi explicant doncs, com s'ha de fer la descripció d'un arbre. S'ha intentat donar una estètica doncs, aquí més de bosc, en l'altre apartat més d'ocells, que explica si és un arbre o un arbust. Va. I llavors aquí hi ha un apartat en cada mòdul de recursos. Un apartat de recursos on hi ha tot un seguit de pàgines web on els nanos poden consultar doncs, la informació que necessitaran per realitzar la tasca. En aquest apartat d'aquí, l'1.6, trobem ja doncs, pròpiament l'eina que hauran de fer servir per desenvolupar aquesta tasca, que és el Mobile History Map, i s'han posat 3 petits vídeos, un explicant què és ben bé el Mobile History Map, perquè els nanos sàpiguen de què es tracta, un altre vídeo en què explica què s'hi pot fer, i en el tercer vídeo com ho han de fer. Val? Aquí tenim els tres com uns petits tutorials sobre aquesta eina. I llavors ja ens trobem l'accés a l'aula. S'ha creat una Google Classroom per cada mòdul, aquí en què es pot accedir a l'aula a través de l'enllaç i si no funcionés a través del codi que aquí està escrit. I en aquest cas s'ha creat l'aula del mòdul 1, Secret del Compte 1, i es tracta doncs, d'això, del mòdul del bosc del vostre entorn. Llavors aquí hi ha doncs, tota la feina que els nanos han de fer. Fer la vostra entrada, repartir-vos un arbre, aquí hi ha totes les tasques. A més tindran un apartat on poder fer, aquí tenen accés directament al Drive, on poder compartir amb la resta del grup tots els materials, i finalment tenen una petita avaluació que s'haurà de fer. Ara estan totes creades aquestes tasques perquè es puguin veure, però s'aniran activant a mesura que vagi avançant la implementació del mòdul, perquè per exemple el control estarà desactivat, es aniran activant conforme vagi avançant el mòdul. I ja des d'aquí, amb la seva adreça web i el seu usuari i contrasenya, tenen accés a tot l'entorn de Google.